Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dijous 17 de març. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada amb els titulars. Sabadell rebrà fins a 8 milions d'euros dels fons Next Generation per a desenvolupar diferents projectes a la ciutat. Més de 2 milions es destinaran a la transformació dels entorns de la Gran Via. La transformació de la Gran Via inclourà també un canvi a l'encreuament d'aquesta via amb la Rambla per convertir-ho en una zona més verda i amb més espai per als vianants. El gènere, l'equitat, la sostenibilitat, la transparència i l'accessibilitat seran els criteris que formaran part del nou segell Gesta, un distintiu que s'aplicarà a les activitats culturals per tal de protegir-les. I el Centre d'Esport Sabadell ha presentat aquest migdia el seu nou fitxatge, Lamine Gassama, lateral dret d'origen senegalès, signa fins a final de temporada i suposa un reforç de qualitat amb experiència a equips de primera fila com l'Olympique de Lió. L'Ajuntament de Sabadell rebrà fins a 8 milions d'euros dels fons Next Generation. Una part d'aquesta subvenció anirà destinada a transformar els entorns de la Gran Via amb l'objectiu de fer-los més agradables pels veïns i per les veïnes. La Gran Via ha sigut sempre un punt de discussió sobre què s'hauria de fer per evitar que els cotxes passin pel mig de la ciutat. Hi ha qui opina que s'hauria de soterrar o hi ha qui pensa que caldria fer una ronda a part. Sigui com sigui, el consistori començarà en els pròxims mesos unes obres que començaran a canviar l'entorn de la Gran Via tal com el coneixem ara. Amb l'arribada dels fons Next Generation s'han aprovat fins a 8 punts d'obres diferents. Per exemple, les millores de l'entorn de l'art tèxtil o la naturalització i urbanització de l'actual zona blava dels carrers d'Arimon i de l'Illa. Un fet que des de l'Ajuntament afirmen que pot facilitar molt la vida als veïns i veïnes de la zona. La idea, mentre no puguem soterrar la Gran Via o fer alguna cosa a la Gran Via, o podrem obrir un altre debat que seria la ronda Vallès, el quart cinturó, com li vulguem dir, això és un altre debat. La idea és intentar pacificar aquest entorn de la Gran Via. Sapiguem que tenim tots aquests vehicles que passen, però sí que és veritat que totes les zones que donen la Gran Via, tant a la dreta com a l'esquerra, tinguin una pacificació, un espai més verd, o sigui, molt més amable al seu entorn. En total, Sabadell rebrà uns 8 milions d'euros del fons Next Generation. A part de la transformació de la Gran Via, també s'ha pressupostat la implementació de la zona de baixes emissions, així com reformes en més carrers de la ciutat. I una de les obres que s'emmarca dins aquest projecte de transformació de la Gran Via posa el focus precisament en l'encreuament d'aquesta via amb la Rambla. Es vol transformar aquesta zona en un espai que serà més verd i amb més espai també per al pas de vianants. El projecte d'obres s'ha aprovat aquest dilluns a la Junta de Govern local i comptarà amb una inversió de gairebé 300.000 euros. Aquesta iniciativa busca millorar la connexió entre els barris de l'Eixample i del centre, fent més accessible el pas entre la Rambla i l'Avinguda Barberà per als vianants. Les obres volen convertir el vianant en el protagonista d'aquesta zona a nivell de mobilitat. Es vol pacificar més l'espai, eixamplant-lo aprofitant part del pont que travessa pel damunt de la Gran Via. Això permetrà un pas més còmode per als vianants. També es reduirà la velocitat de pas dels vehicles. I d'altra banda, es col·locaran jardineres i mobiliari urbà en aquest encreuament per guanyar zones de verd i modernitzar l'espai. L'accessibilitat entre els dos barris, entre l'Eixample i el centre, entre la Rambla i l'Avinguda Barberà, doncs sigui molt més pacificada i que els cotxes actuïn d'una manera més tranquil·la amb una velocitat més reduïda. I això ho fem amb un objectiu, evidentment, de transformar aquesta Gran Via en una artèria que travessa Sabadell de sud a nord, són 7 quilòmetres, i el que fem, bàsicament, és fer-la menys contaminada, amb menys cotxes, més moderna, més sostenible, i millorant la qualitat de vida dels veïns i veïnes, com deia, amb més verd i amb menys soroll i menys contaminació. La mobilitat del trànsit d'aquest encreuament no es veurà modificada, més enllà de les afectacions que puguin provocar les pròpies obres. El projecte compta amb una inversió de 290.000 euros i està previst que les obres comencin a finals d'aquest any i estiguin acabades durant el primer trimestre del 2023, juntament amb la resta d'intervencions que recull el projecte de transformació de la Gran Via.
La policia de districte supera els 14.000 serveis durant el primer any de funcionament. Aquesta unitat de la policia municipal es centra en la vigilància i la seguretat dels barris de la ciutat, incrementant el patrullatge en aquests punts concrets. En matèria de seguretat a tota la ciutat, també destaca, segons les darreres xifres, el gran augment de multes de trànsit. La posada en marxa de la policia de districte ha permès detectar millor els problemes que es pateixen als diferents barris. Entre les xifres destaquen les intervencions en el darrer any de matèria de salut pública recollides entre el febrer de 2021 i el març de 2022. S'han trobat gairebé 5.000 plantes de marihuana en 15 domicilis, així com més de 4 quilos de cogolls i 335 grams de haixix en diferents intervencions a la via pública. Tot plegat ha derivat en 13 persones detingudes i 17 investigades. Això pel que fa a accions judicialitzades. A banda, la policia municipal ha fet 1.250 intervencions per consum o tinença administrativa d'aquestes substàncies. D'altra banda, la policia de districte també ha posat el focus en les incidències relacionades amb el trànsit, l'incivisme, les molèsties veïnals o les ocupacions il·legals, entre d'altres. Més enllà d'aquestes actuacions de la policia de districte, a nivell de seguretat ciutadana destaca l'increment de les multes de trànsit. Les denúncies per infraccions han crescut gairebé un miler, passant de 15.600 a 16.300. El repunt més fort s'ha vist en les multes per excés de velocitat, que han arribat fins a les 11.200. I des de fa uns dies estem veient imatges que ens arriben de diverses parts de la península amb el cel tenyit de vermell. La causa, l'aire procedent del Sàhara, carregat de pols sahariana, com a conseqüència de la borrasca Cèlia. Ara la pols sahariana s'apropa lentament al nostre territori. El fenomen meteorològic que ha deixat imatges inusuals, sobretot a Múrcia, Alacant, Almeria i Madrid, s'apropa ara a Catalunya. A Catalunya, aquest fenomen ja es va notar dimarts a la neu del Pirineu, que en alguns punts va quedar tenyida de marró. La pols s'ha pogut apreciar sobretot al nord-oest de la serralada, entre el Pallars Sobirà i la Vall d'Aran. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ha activat un avís per contaminació a Sabadell i l'àrea metropolitana per l'existència de nivells moderats de partícules de pols sahariana als 40 municipis dels voltants de Barcelona. L'augment d'aquestes partícules s'ha accelerat en les últimes hores a causa de l'arribada d'aquesta massa d'aire africana amb un elevat contingut de pols en suspensió. Aquest avís preventiu és la fase prèvia a la possibilitat d'episodi ambiental i l'objectiu és, precisament, reduir les emissions contaminants per evitar aquest possible episodi. Ara per ara es recomana a la ciutadania prioritzar l'ús del transport públic envers el vehicle privat, evitar caminar per carrers amb molt de trànsit i regular la climatització de les llars i també es fa una crida als municipis perquè aturin o redueixin les activitats i obres amb materials polvorents. La previsió per les pròximes 24 hores de moment és que els nivells de contaminació a l'aire es mantinguin elevats i que la situació d'intrusió de pols d'origen africà continuï. El gènere, l'equitat, la sostenibilitat, la transparència i l'accessibilitat seran els criteris que formaran part del nou segell Gesta. Aquest segell, creat per l'Ajuntament de Sabadell, s'aplicarà a partir d'ara a qualsevol activitat relacionada amb la cultura i més concretament amb la capitalitat cultural de l'any 2024. L'Ajuntament de Sabadell ha dissenyat un nou segell anomenat Gesta per fer referència a un nou model de gestió en valors. Aquest busca protegir els drets de les persones fent que durant qualsevol activitat de caràcter cultural es tinguin en compte criteris com el gènere, l'equitat, la sostenibilitat, la transparència i l'accessibilitat. És molt important aquesta autoexigència que ens imposarem i això vol dir que la programació i qualsevol activitat que realitzem tant per part de la capitalitat com per part de la programació ha de ser revisada dins d'aquests 5 paràmetres. Una programació sense mirada de gènere, sense una mirada verda, sense una mirada d'autoexigència, d'administració pública, sense tenir en compte que tothom hi pugui formar part, és un seguit d'activitats menys riques i menys cohesionadores i integradores. Gesta vol aplicar de manera progressiva aquests valors per tal que finalment s'incorporin de manera habitual. Aquest segell s'aplicarà a partir d'ara a qualsevol activitat cultural en el marc de Sabadell Capital de la Cultura Catalana 2024. Que no sempre serà matemàtic, no sempre aquesta autoexigència podrà ser perfecta, però el que sí que us podem garantir és que no hi haurà cap aspecte del que programem des de Cultura que no ens ho hagin mirat, no amb dos ulls, no, amb 5, en cada una de les paraules de les sigles de Gesta. El nom de Gesta és un acrònim que prové de les sigles gènere, equitat, sostenibilitat, transparència i accessibilitat, però que a més fa referència a l'origen etimològic de la paraula acció memorable.
I en esports, el Centre d'Esports Sabadell té nou fitxatge. El senegalès d'origen francès, Lamine Gassama, ha signat fins a final de temporada i compta amb una trajectòria consolidada a la Ligue 1 en equips com l'Olympique de Lió i el Lorient. Avui el club n'ha fet la presentació oficial a la nova Creu Alta. Després de la pubalgia de Planes i la llarga recuperació d'Òscar Rubio, el club ha decidit ara reforçar la banda dreta arlequinada amb el francès Lamine Gassama. Gassama es va formar a les categories inferiors del Lió fins que l'any 2008 va fer el salt al primer equip per jugar a la primera divisió francesa. Va debutar amb l'absoluta del Senegal l'any 2011 i el 2018 va representar el seu país al Mundial de Rússia. Un any més tard va ser un jugador clau en la Copa Àfrica, on el Senegal va disputar la final davant l'Algèria. Ara, Lamine Gassama ja fa dies que és a Sabadell, dilluns va passar les proves mèdiques i avui el club l'ha presentat de manera oficial. Bruno Batlle, director general del club, s'ha mostrat molt agraït per l'arribada del francès. Que fa un temps que buscàvem reforçar la banda dreta, però teníem clar que no la volíem reforçar de cap manera. Si no trobàvem realment una bona oportunitat, no ho haguéssim fet. I Lamine, doncs, compleix dos característiques que buscàvem. Una és a nivell esportiu, que és un jugador que creiem que té un nivell alt, que té un nivell per estar amb nosaltres i donar-li doncs més rendiment a aquesta plantilla i donar-li més opcions a Pedro Bonitis i al cos tècnic. I a nivell, una altra condició que s'havia de complir a nivell econòmic, a nivell pressupostari, doncs evidentment estem ja molt, molt ajustats, tenim encara alguna partida que no tenim solucionada, però en aquest cas doncs també hem d'agrair que Lamine ha vingut aquí perquè té ganes de jugar, té ganes de tornar-se a mostrar després d'estar un temps sense poder competir amb un equip. El secretari tècnic Miguel de Ita també ha volgut deixar clar que l'estratègia del club és no deixar de ser competitius pel que queda de temporada, tot i les baixes. Pues en principio las bajas tienen una duración indefinida y el reto que nos queda para podernos meter en playoff, queríamos reducir esas posibilidades, nos surgió la oportunidad de mercado y nos decidimos por ello. Gassama s'ha mostrat motivat per donar el millor d'ell mateix i ha parlat sobre les seves intencions pel que queda de temporada. Pourquoi pas? Je me fixe pas de... No em poso límits. En funció del que vagi passant en els pròxims mesos, ja decidirem què fer en el futur. A veure com em veig jo i, sobretot, com em veu el club. Jo no tanco la porta. Ara mateix sóc aquí i donaré el màxim. A partir d'aquí, a veure quines sensacions hi ha quan acabi el campionat. A l'issue de la fin du championnat, podrem peut-être mener des discussions. La presentació ha acabat amb els tradicionals tocs de pilota a la gespa de la nova Creu Alta, una presentació que ha comptat amb un convidat molt especial, Joel Avellan, un dels patufets del futbol base del Centre d'Esports Sabadell, que no s'ha volgut perdre la presentació de Gassama, ha compartit amb el jugador una estona de futbol sobre la gespa del temple. Sabadell tornarà a córrer contra el càncer aquest pròxim diumenge 20 de març gràcies a la cursa solidària que novament recupera la ciutat organitzada pel club esportiu We Run, una cursa doncs, que havia hagut d'estar parada, aturada per culpa de la pandèmia aquests dos anys passats, però que per fi torna a Sabadell. Avui ens acompanya el president del club esportiu We Run i també director d'aquesta cursa, l'Aleix Muñoz. Benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per deixar-nos venir aquí i fer també ressò d'aquesta iniciativa. Important, important poder donar visibilitat a una, doncs, a un esdeveniment tan important, també per la finalitat, per l'objectiu, que, doncs ho dèiem, la pandèmia havia posat el fre, són dos anys d'aturada. Com encareu aquesta edició? Com ha anat la cosa? Ha estat molt complicat tornar-ho a reactivar? Ha estat complicat perquè, sí, clar, en realitat, sense córrer contra el càncer han sigut 3 anys, perquè l'última edició va ser 2019 i, clar, vam fer la presentació del córrer contra el càncer un dilluns i un dimarts, 4 dies del lockdown, del confinament, vam haver de prendre la decisió de dir, ostres, això pinten bastos i aquí hem de prendre una decisió perquè no podem ficar 2.000, 2.500 persones al carrer. Inclús a nivell polític, a nivell general, ningú ens podia pensar que tindríem un confinament d'estricte com va ser. I, clar, evidentment, la cursa era aquell diumenge, el primer diumenge que vam estar tots tancats a casa era el dia que hi havia el córrer contra el càncer, i, clar, han estat 700 dies, 3 pròrrogues de poder fer aquest esdeveniment, i, evidentment, és una desena edició,
però clar, és gairebé una edició zero, perquè evidentment han passat moltes coses, no a nivell esportiu, en el món, en aquest temps, i evidentment un esdeveniment com aquest, que és una iniciativa totalment altruista, amb un equip de gent que el que volen és tirar endavant amb els puntals bàsics i els pilars que es va crear aquest esdeveniment fa més de 11 anys, ha sigut difícil, ha sigut difícil. La veritat és que ho ha sigut difícil. A nivell econòmic, patrocinadors, han caigut papers, peces importants? Doncs mira, et diré que el que és més fantàstic és que hi hagi gent que digui, mira, la cosa està fotuda, nosaltres hi seguim sent. Gent com doncs on estem ara, doncs que també es feu ressò, és superbàsic i important, perquè feia compte, una iniciativa com aquesta només funciona si hi ha un recolzament de tot el múscul solidari, de tot el teixit de tothom. Però evidentment les empreses privades són les que poden capitalitzar aquesta benzina perquè aquest múscul funcioni. I potser hem tingut, doncs, sense enganyar-te, un 80% menys del capital del que disposàvem per tirar aquest projecte endavant, on la premissa bàsica, evidentment, és aconseguir el màxim també de suport econòmic per l'entitat que va destinada al Corro contra el Càncer, però clar, es fa difícil perquè una logística d'un esdeveniment comporta unes despeses. I evidentment això, i veníem també amb dèficit de l'última edició que no es va poder fer, a 5 dies, amb la qual cosa ha sigut difícil, sincerament. Esperem que almenys la recuperació ens ha enganxat a tots a contrapeu aquesta pandèmia. Torna a arribar a la cursa Corro contra el Càncer a la ciutat i esperem que tot vagi tornant tan bé aquesta normalitat. Aleix, quantes persones tenim inscrites a dia d'avui? Doncs mira, en aquests moments estem al voltant de 1.750. Realment això és el que dona més sentit a tot aquest esforç de dir, ostres, que no ens en sortirem, no podrem tirar endavant, que difícil és tornar a fer una edició 10, però que és com una edició 0, on, com bé comentàvem, tenim un 80% menys de patrocini i tot, però clar, que hi hagi 1.750 persones que t'han fet confiança i dius, home, val la pena, hem de fer-ho i tirar-ho endavant com sigui, i evidentment, per mi i per tot l'equip que hi ha al darrere, que evidentment no poden estar asseguts ara aquí, que realment són importants cadascun d'ells, doncs és realment esperona, i dius, home, ha valgut la pena, perquè la gent està responent, i ens estarem bellugant amb xifres, doncs del voltant estem gairebé segur d'unes 2.000 persones, potser superarem la xifra de 2.000, però si mirem les xifres de participació en esdeveniments d'enguany i des de que ja s'han relaxat totes les mesures a nivell de pandèmia, ostres, són unes xifres molt espectaculars, sincerament. Per tant, l'objectiu era en 2.000 i quasi segur, no podem sí, dir, no? Mai en diguis, aquest sentit, mai, en però... aquest sentit, jo crec que arribarem segur als 2.000, però ja, de fet, quan vam dir tornem a reprendre el projecte, ho hem de poder, aquest any podrem, el que dèiem és, mira, els que tenim inscrits del 2020, si venen, ja és un èxit. Poder tornar a fer l'esdeveniment és un èxit. Que ja puguem tenir aquestes xifres, ostres, evidentment, sincerament, no ens ho esperàvem que hi hauria aquesta resposta, i és la millor benzina, l'econòmica també és necessària, però aquesta també és la millor benzina per tirar-lo endavant. Aquesta empenta, no?, també, que dona la gent que ens torna a confiar en aquesta cursa. Parlaves de la gent que estava ja inscrita per la del 2020 que va quedar suspesa. Què passa amb aquestes persones que ja van fer la inscripció? Doncs mira, automàticament han passat, com és com un diferre, automàticament han passat, quan la cursa s'havia de fer al cap d'uns mesos i no es va poder fer, doncs estaven automàticament inscrits, i senzillament el que ha sigut és els hem passat directament a la d'aquest diumenge. Per tant, tothom que estava inscrit va rebre un mail. Encara hi ha gent que potser pel que sigui, o perquè hauran canviat el mail o la compte, han passat 2 anys, no ens hem d'enganyar, són 700 dies, doncs estan automàticament inscrits. Tots els que ens esteu veient, recordeu que esteu inscrits automàticament per aquesta edició 10 del Corro contra el Càncer. Perfecte. Per tant, clar, vol dir que tenim els que tenim inscrits i evidentment hem doblat els que respecte als que teníem, amb la qual cosa la resposta és molt bona, i la gent a nivell de xarxes, a nivell de la resposta, la gent en tenia ganes i és sent positiva, que és, jo crec que és l'esperit que fa que aquest esdeveniment, que va ser pioner, perquè va ser a nivell de curses solidàries n'hi ha hagut moltes, Sabadell és una ciutat on té esdeveniments solidaris molt punters i molt, però aquest esdeveniment va ser pioner, i que segueixi funcionant així, tirat per un grup de gent que és totalment altruista i tot, jo crec que demostra doncs, que aquí tenim múscul solidari, i això és el que val la pena, i ser com punta de llança d'aglutinar tot aquest múscul. Aprofito, Aleix, que tinc aquí el cartell per ensenyar-li un moment a l'audiència, perquè veieu, doncs una mica, quan veieu això penjat per la ciutat, significa que sí, que torna a haver-hi cursa Corro contra el Càncer aquest diumenge 20 de març. Parlaves, doncs, Aleix, una mica de l'ànima d'aquest tipus d'esdeveniment. Què l'ha fet tan especial, aquesta cursa?
Home, la fa especial perquè, aviam, quan es va crear, que la va crear Lluís Domingo fa 10 anys, tenia tres pilars bàsics sobre, pel fet que es va crear. Aviam, ell estava passant la malaltia, ell anava a córrer, el seu germà és atleta i de gran nivell, i va veure doncs, que ell l'atletisme l'ajudava també a superar-ho per tot el tema de l'autoestima, del reforç que suposa. I, evidentment, veient això i ell palpant aquest sentiment, va pensar, ostres, doncs, per què m'he de quedar jo només aquest sentiment per mi? Perquè segur que això li pot ajudar a més gent. Vull dir, ja buscant aquest fet del fer esport, tornar-te a sentir tu mateix i tot. Vull dir, hi havia aquest primer pilar de poder ajudar, però és trencar els tabús al voltant del càncer. Jo crec que, evidentment, d'ara a fa 10 anys s'ha pogut fer molta feina en aquest sentit, aconseguir recursos econòmics perquè, evidentment, les entitats com la que nosaltres capitalitzem tot el que recollim del càncer són puntals. Seria fantàstic tenir un sistema sanitari que no fos necessari l'aportació d'ONGs o entitats que ho fan, però la realitat s'ha d'investigar molt més i totes aquestes entitats capitalitzen això. Hi ha altres entitats, ja sé que no només existeix l'Associació contra el Càncer, Oncolliga també, vull dir, a Catalunya hi ha entitats punteres que fan aquesta tasca, és fantàstic, però nosaltres, Lluís va començar amb aquesta entitat, és de les més grans a nivell estatal, per tant nosaltres seguim ajudant-nos amb ells. I llavors doncs era això, era trencar tabús, visibilitzar que existeix aquesta malaltia i llavors doncs donar un missatge d'optimisme i fer l'aportació econòmica també, tota la que es pogués fer en aquesta entitat. Mm. Quina entitat és, Aleix, perdona? Quina és l'ONG on va destinar els fons? Sí, perquè ha fet un canvi de nom, que abans tothom teníem clar i quan teníem allò els cotxes, inclús quan anàvem els nostres avis allò, hi havia aquelles tiretes penjades al cotxe, que era Associació Espanyola contra el Càncer, i ara aquesta entitat ha canviat i és Associació contra el Càncer. És la mateixa, però. És la mateixa entitat, vull dir que hi ha un canvi de nom, vull dir, abans era AECC, ara és ACC, d'acord? Vull dir que tothom heu de tenir clar que és la mateixa entitat i que els recursos no és cap entitat fantasma, és la mateixa, vull dir, podeu veure, fan una tasca grandíssima i són, vull dir, el mateix Taulí, el Consorci Hospitalari Parc Taulí, moltes de les tasques que es fan a la planta d'oncologia venen reforçades pel que fa a aquesta entitat i aporta, em sembla que ho explicaven les delegades d'aquí Sabadell, fa un temps doncs, que hi havia més de 50 milions de retorn en tot que és el nostre territori, amb la qual cosa és una entitat més que solvent, sí. Amb la qual cosa estem tranquils que tota aquesta l'aportació que fem, que evidentment amb una entitat que té uns pressupostos tan grans i que ha de fer tanta tasca, no es fa mai a un projecte concret, vull dir, no és una solidaritat finalista, en tot cas el que aporta el Corro contra el Càncer, sinó que ho aporta aquesta entitat, que ella diversifica doncs, per investigació, per anar a ajudar, doncs, fer suport psicològic en aquest altre establiment. És reforçar una gran causa, no? Exacte, és així. És com si reforcéssim una creu, o podria ser Creu Roja, o qualsevol altra entitat que es dedica a fer tasca social, en aquest cas doncs, pel càncer, però vull dir, estem clar que aquests recursos els gestiona una entitat solvent i que té una àmplia i dilatada trajectòria. Parlem, Aleix, abans d'acomiadar l'entrevista, una mica del recorregut. Com serà aquest any? Quina és l'hora de sortida? Quin és el tret de sortida que es fa de la cursa? I per on correran els corredors d'aquest any? Hem fet una variació, hem fet un canvi de circuit, l'hem canviat el que, com bé diem, aviam, moltes vegades li diem cursa, però és un esdeveniment esportiu, és lúdic, és festiu, però també hi ha gent que vol córrer, igual que hi ha gent que vol caminar, està obert a tothom, vull dir, tothom que pugui caminar 5 quilòmetres té lloc en aquesta línia de sortida, i llavors el que fem és agafem l'eix central de Sabadell, sortim de la plaça Creu Alta, baixem fins a gairebé tocar del Cinema Imperial, tornem a pujar per la Rambla, agafem i ens fiquem al Racó del Campanar, que a mi em sembla que això sí que és un de les... som pioners, perquè això em sembla que no hi ha hagut cap cursa que hi hagi passat. Torno a dir cursa perquè ens entenguem com a esdeveniment, amb gent, amb un dorsal, amb un circuit acotat, però hem de tenir clar que és el que és. Passem per la plaça de l'Ajuntament, fem tot el tram peatonal del carrer Sant Pere, la plaça del Gas, pel carrer de l'Escola Industrial, plaça al carrer Les Valls, la plaça del Pipí, via Massaguer, llavors fem també rondes a Manof, que l'estrenem també, que fa molts anys es feia la pujada de la Salut i se sortia de la plaça Catalunya i tornem a recuperar les rondes de Manof. I portem, us vam passar per aquí prop, perquè ens vam passar, us vam passar aquí prop i de fet també era un dels carrers que particularment tenia ganes de provar perquè crec que és un carrer bo per fer-ho i que ara les novetats de circuit de la cursa de cap d'any del 2022 tenia ganes de fer-hi passar gent i veure com responia el flux de gent. Per què fem passar també tant en trams aquests? El que fem és també desdoblar molt tram en cono, per què? Doncs perquè la gent
puguis creuar-te amb els altres corredors, anar i tornar a crear aquest vincle, crear aquesta festivitat, tenim punts d'animació, batucades, una masterclass de zumba al final, perquè busquem això, busquem que sigui un dia de festa. Evidentment estem corrent pel que estem corrent per aconseguir el màxim suport per la lluita contra el càncer, estem corrent per visibilitzar qui està passant amb la malaltia o qui està a prop d'algú que està malalt, perquè això no ho viu no només el qui l'està patint, és una cosa que es fa extensible a tot el seu cercle, però ha de ser, ho hem de fer d'una manera, fent esport, fent d'una manera lúdica, i creiem que és la manera també, el que dèiem, de trencar també els tabús. La visibilitzar i normalitzar aquesta malaltia. Exacte, exacte. Per això tothom va amb el Dorsalú, també. Vull dir, si ara quan estaves ensenyant el pòster podem veure que tothom va amb el Dorsalú, perquè clar, en una cursa qui és l'atleta més important? El que porta el Dorsalú. En aquesta cursa... tots són igual d'importants. Tots són igual d'importants. El primer i el que arribi al 2000 són tots importants, perquè tots són bàsics i tot és l'atleta elit, per dir-ho d'una manera, en aquest esdeveniment. Un altre recorregut que serà tancat, ho comentava l'Aleix, serà doncs, una forma, no d'or, però perquè ens entenguem, amb un inici i final al mateix punt, perquè hi hagi aquesta reciprocitat i els corredors es vagin veient dorsals que es podran recollir al Centre Cívic de la Creu Alta, correcte? Sí, Centre Cívic de Can Balsac, en l'auditori, el dissabte, al matí, de 10 a 2 quarts de 2 i de les 5 a quarts de 8, es podrà anar a buscar el dorsal, evidentment, genera, per exemple, una logística que la gent no s'espanti perquè, clar, diu, ostres, com sabré jo quin és el meu número? Tothom va amb el número 1. Tothom va amb l'1, per tant, és molt senzill. No sí, però llavors anirà per ordre alfabètic del cognom, això és fàcil, i llavors doncs tindrem allà, recolliràs la teva samarreta, el teu dorsal, els teus imperdibles, i ja estaràs llest per poder posar-te la samarreta oficial 2022, aquest any sí, i tornem a ser. I llavors el sí que hem fet és que el diumenge, doncs, perquè en aquest esdeveniment ve molta gent també de fora de la ciutat, que tindrem obert també doncs, a que tota aquesta gent que potser dissabte no pot passar-se a buscar el dorsal, doncs que els que estan fora de Sabadell puguin també facilitar-los una miqueta a la gent el fet de poder accedir, perquè clar, aquí, quants més siguem, doncs bàsic i fonamental. I tant, doncs diumenge ja ho sabeu tots, convocats, els que heu estat ja inscrits en aquesta cursa Corro contra el Càncer. Aleix Muñoz, moltes gràcies per acompanyar-nos avui i molta sort en aquesta represa a l'activitat. Moltes gràcies per fer-nos el ressò i ja ho sabeu, el diumenge us espero tots a la plaça Creu Alta a 11:15 del matí. Perfecte, allà hi serem. Doncs bé, nosaltres ho deixem ja aquí per avui. Tornem demà a la mateixa hora i amb més notícies. També poden seguir actualitzant-se, com sempre, connectats a tot el que vagi passant a la nostra pàgina web i a les xarxes socials de la televisió. Gràcies per acompanyar-nos i un dia més per la confiança.